moltes gràcies d'acudir en aquesta convocatòria de la Societat Econòmica Barcelonesa d'Amics del País. Us donem la benvinguda en nom del president Miquel Roca Junyent, que no ens pot acompanyar avui, però que està molt ben representat. I a més doncs, agraïm molt especialment, no cal dir la vostra presència, d'una manera molt singular, la de Carme Riera. La Societat Econòmica Barcelonesa d'Amics del País, ara en parlàvem precisament amb la Carme, té una història llarga, dilatada, important, influent en la vida d'aquesta ciutat, que té molt a veure amb l'esperit il·lustrat de renovació de la societat, de qüestionament de formes tradicionals de fer, d'una certa sensibilitat per generar un desenvolupament econòmic que no quedés desconnectat d'una perspectiva cultural, d'una perspectiva social. La Societat Econòmica Barcelonesa d'Amics del País va contribuir en el seu moment, doncs, per exemple, a l'enderrocament de les muralles de Barcelona, no? Va ser de les institucions que va influir perquè aquesta barrera que provocava problemes importants des d'un punt de vista sanitari, des d'un punt de vista urbanístic de la ciutat, doncs, pogués quedar superat. La Societat Econòmica Barcelonesa d'Amics del País sempre ha volgut, des de la mirada o des de la perspectiva d'aquest regeneracionisme, d'aquesta mirada il·lustrada cap a la societat, que té evidentment, com el seu nom indica, una perspectiva de partença de naturalesa econòmica, es nodrís de mirades molt més àmplies, no? I sempre hi ha hagut una voluntat d'incorporar al món de la cultura les reflexions que realitza aquesta entitat. I en aquest marc, en el marc d'allò que la cultura aporta a la vida cultural, a la vida econòmica i a la vida col·lectiva, hem fet debats que s'han aturat, doncs, a parlar de temes de mecenatge, a parlar de temes de creativitat, a parlar de temes vinculats als equipaments museístics, etc. No? Però aquesta és una sessió que l'hem situada en un cicle que amb en Guifré vam pensar conjuntament que se n'ha dit el procés creatiu, no? I crec que la naturalesa d'aquesta convocatòria, en què hem tingut el privilegi de comptar fins ara, doncs, amb el gran compositor Benet Casablancas i amb el pintor també excel·lent Joan Pere Viladecans, i ara naturalment aquesta joia de poder tenir entre nosaltres Carme Riera, ha buscat posar el focus en tres figures molt destacades de tres àmbits artístics en el sentit més ampli, diversos, perquè ens ajudin a entendre el procés creatiu que segueixen en cada una de les seves trajectòries, i que entenem que aquest procés creatiu tan eminent en el seu cas pot il·luminar la mirada, diguem-ne, que des d'altres àmbits puguem tenir cap a aquesta necessitat que la societat d'avui, una societat tan interconnectada, tan dinàmica, tan participativa, té de creativitat, no? De creativitat projectada en tots els àmbits, en l'àmbit evidentment artístic, no cal dir-ho, però evidentment també en el que és l'activitat social, l'activitat econòmica, també l'activitat política, no? Carme Riera és una autora que té
unes dimensions internacionals, universals, sense cap mena de dubte. És una escriptora amb una trajectòria molt prestigiosa, molt estimada, molt admirada, molt traduïda, molt compartida, molt joiosament compartida, ha guanyat premis destacadíssims. Estic segur que tots els que som aquí tenim uns quants llibres seus a les nostres biblioteques i a més és d'aquelles personalitats que enalteixen un país perquè li donen gruix, perquè li donen consistència, perquè li donen rigor, serietat. Ella, a més de ser una grandíssima escriptora, té una dimensió acadèmica de primeríssim nivell, no? Com sabeu, per la seva participació en institucions acadèmiques i universitàries i a més per la visió que ella ha portat sempre del món de la literatura, endinsant-s'hi des de la perspectiva ja no com a escriptora sinó com a gran estudiosa, com a gran observadora, com a gran intèrpret del que són els moviments literaris que s'han produït, els més importants en aquest país en els últims 50 anys. No? Per tant, per nosaltres és una joia, en el meu cas molt personal, de poder tenir el goig d'escoltar-la. I sense més preàmbuls, Carme, sisplau, tens la paraula. Bona tarda, moltes gràcies per ser aquí, gràcies per haver-me convidat. Quan parlaves de la Societat d'Amics del País, em recordava que el meu besavi, Eusebi Estada, va pertànyer a la Societat Mallorquina, no sé si fins i tot en va ser president, i va ser el que va fer-ho tot perquè les murades de Palma, les muralles, nosaltres diem murades, les muralles de Palma fossin derribades imitant en certa mesura les mesures higienistes que suposava aquest fet. I això va provocar una enorme polèmica entre la ciutat de Mallorca, és a dir, entre Palma, entre els progressistes i els que naturalment no ho eren. I per això m'ha fet gràcia recordar-ho, perquè justament enguany es compleixen 100 anys de la mort d'aquest besavi i hi ha a Palma un seguit d'actes per commemorar-ho. Aleshores em fa molta il·lusió també ser en aquesta casa. Parlar del procés creatiu a mi m'interessa moltíssim. No hi ha res que em faci més gràcia que aquest aspecte, i quan estic amb col·legues escriptors els hi pregunto com els hi ve, com els hi interessa, però sobretot com arriben a aquesta cosa que abans es denominava inspiració i que ara denominem precisament el primer esglaó, la primera referència del procés creatiu. El Joan Mercè, que tots coneixem, parla dels aventis, és a dir, d'aquelles històries que explicaven els nens als carrers que podia ser aquest punt de referència. El Jaime Gil de Biedma, el qual jo vaig conèixer força, em va dir que per ell era com una imatge, i el Mercè, que també era molt amic seu, recordava que pel Jaime potser era alguna cosa semblant amb aquells cromos de les col·leccions. Ara els nens ja no en fan, crec, de col·leccions de cromos, però a la meva època tots en fèiem, no? I quan et faltava un havies de remoure cel i terra per acabar la col·lecció. Exacte, sí, a Mallorca era un altre lloc, però sí, és això. Aleshores, el cromo, l'imatge, el Jaime Gil deia que el poema naixia amb una imatge. La Rosa Montero, que és molt amiga meva i una gran escriptora, diu que amb ella és com una mena de constel·lació al cel, com una mena d'estrella que de sobte apareix. A mi em passa amb menys categoria que tot això. Moltes vegades és un referent que trobo al davant. Recordo que un dia estava a la platja de Sitges tranquil·lament prenent el sol i de sobte vaig veure un senyor amb una maleta que entrava a l'aigua. I jo vaig pensar, jo l'he de seguir, és a dir, no puc quedar-me'n aquí.
no? El vaig seguir una estona, però finalment la meva imaginació de creadora, entre cometes, doncs no preveia que era un senyor que anava en banyador, que aprofitava l'aigua de les platges de Sitges per anar-se'n a l'estació. És a dir, que em vaig sentir molt frustrada. Jo pensava que aquesta és una mena de Virginia Woolf que va tot ple de pedres i ara s'enfonsarà. No, no era així. És a dir, que moltes vegades el procés creatiu te'l porta una guspira, però de vegades aquest procés creatiu, no he fet cap llibre ni cap conte sobre aquest senyor de la maleta, però sí recordo molt bé que estava jo presentant el llibre, penso que era Cap al cel obert, un dia del llibre, de fa ja anys, i estava allà molt avorrida perquè no hi havia ningú que s'acostés, estava al costat de la Victòria Prego, que estava tan avorrida com jo, i de sobte ve una senyora amb una carpeta blava a la Victòria i li diu: «Ay, Victoria, tenía miedo de no encontrarte, he hecho muchos kilómetros porque sabía que estabas aquí, mira lo que te traigo». I la Victòria va obrir la carpeta i va dir: «Ah, és la letra de mi padre». Jo, clar, em va impactar molt allò, no? Perquè la Victòria va seguir parlant amb aquella senyora, jo em vaig apartar, em vaig posar a parlar amb el Xavier Gafarot, que és el cap de comunicació ara de 62 i abans de Destino, perquè tenia moltes ganes d'escoltar, però em semblava que no era gens correcte parar l'orella, perquè jo vaig suposar després, i semblava que sí, que aquella senyora havia tingut un gran amor amb el pare de la Victòria, segurament abans que es casés amb la mare de la Victòria Prego. Però jo li vaig donar moltes voltes a la qüestió i vaig pensar què passaria si les cartes d'aquest senyor fossin cartes d'una senyora i impliquessin a l'escriptora que està allà escrivint. I a partir d'això, me'n recordo que a la nit, l'obra encara era de Destino, l'Andreu Teixidor, que era tan simpàtic, em va dir: «Què, com t'ha anat?» Dic: «Bueno, m'ha anat regular, però crec que tinc novel·la per l'any que ve». No vaig tardar un any, però d'aquí va sortir, si algun de vostès potser l'ha llegida, La meitat de l'ànima. És a dir, La meitat de l'ànima sorgeix d'aquesta anècdota. Per tant, a mi és una anècdota, moltes vegades és una referència de les coses que t'expliquen. Recordo quan estava escrivint L'estiu de l'anglès, que la Carme Balcells, que era la meva gent, va donar un sopar, un dinar era, en el Vargas Llosa, que va venir amb un seguici de Madrid, que hi havia el Juan Cruz. I el Juan Cruz és aquest periodista que va amb 3 o 4 telèfons i que sempre està allò que en castellà en diuen el perejil de totes les salses. Doncs això és el Juan Cruz. I a la taula que jo estava em va explicar un acudit. I l'acudit era el següent, era un acudit del més idiota, però potser vostès, de seguida, jo no el vaig saber endevinar, però vostès potser sí. Deia: «¿Qué pasa con el Papa si lo metemos en una licuadora? Que sale un sumo pontífice». Jo estava escrivint l'Estiu de l'anglès, és tan tonto com això, estava escrivint l'Estiu de l'anglès i, naturalment, aquest acudit va anar aquella tarda a dintre de l'Estiu de l'anglès. L'explica un cambrer, amb un restaurant de Londres, un cambrer andalús, quan veu que la protagonista meva és catalana i, per tant, li explica aquest acudit. És a dir, que quan estem creant anem realment a la barema. És a dir, tot el que ens diuen, ens expliquen, fem, parlem, veiem, no es preocupin perquè jo ara he acabat una novel·la i no estic en tessitura d'escriptura, però a vegades, evidentment, m'ha passat. És a dir, que qualsevol cosa, perquè quan estàs creant vius 2 mons paral·lels. És a dir, el teu, jo faig classes a la Universitat Autònoma, faig de mestressa de casa, vull dir, una vida absolutament normal, i una altra, no diré de normal, però potser de paranormal, perquè els confessaré que entre els bojos i nosaltres hi ha una frontera molt petitona, perquè l'únic problema que hi ha, l'única diferència, és que els bojos deliren, sembla que sempre, no distingeixen, és allò que li passava al Quixot, no distingia el món de la ficció de la realitat, nosaltres sí. Però és veritat que quan tu estàs en aquest món de ficció, jo quan escrivia dins el Darrer Blau, els juro que me n'anava a dormir, que vivia a la vida paral·lela, m'anava a dormir amb els personatges. I com que m'anava a dormir amb els personatges em passava una cosa que entra dintre d'aquest
procés creatiu, que era que escrivia, com que tenia poc temps, a les estones que podia molt intensament, i normalment escrivia un capítol per dia i deixava embastat amb un seguit de referències el que volia dir el dia següent, però me n'anava a dormir amb tota aquella gent. I aleshores, un dia que estava creant un personatge d'aquests que els que ensenyen literatura o teoria literària en diuen funcionals, necessitava un personatge perquè amagués, un personatge cristià que amagués a un jueu que volia marxar. I llavors aquest personatge el vaig sentir parlar. És a dir, és veritat, o sigui, vaig sentir parlar a la nit, quan estava intentant dormir amb l'angoixa dels meus jueus, vaig sentir parlar aquest personatge. Vaig sentir com m'explicava coses i el vaig portar tant en mi que durant 3 o 4 dies se'm menjava la novel·la. Li vaig haver de dir, no, Beatriu, no és per tu aquesta novel·la, és a dir, no et mataré perquè no et vull matar, perquè em caus molt bé, però no pot ser, és a dir, hi ha 3 capítols, n'hi ha prou, no? És a dir, que certament allò del Pirandello i de l'Unamuno és absolutament veritat, perquè estàs en aquest món paral·lel que no saps molt bé exactament què passa i com pots organitzar-ho. I de vegades també és cert que estàs en un impàs. El García Márquez explica una cosa que és molt maca, que diu que quan estava escrivint Cien años de soledad es va quedar un moment parat perquè aquella, no sé si se'n recorden, segurament han llegit els Cien años de soledad, aquella noia, Remedios la Vella, que la fa levitar, fa que marxi com si fos aquests quadres de la Verge, que jo recordo quan era petita que pensava que hi havia nens que només tenien, com els angelets, crec que són els serafins, que només tenen un caparrí i a les ales, no? Jo pensava doncs, que segurament hi havia gent que li passava això, no? Després em preocupava saber com creixien, però en principi aquesta Verge està aguantada, està com amb núvols, no? I està levitant. Aleshores ell deia que volia que Remedios la Vella fugís, però que li semblava que necessitava un element de la realitat per poder organitzar aquell personatge i que marxés cap al cel. I diu que un dia estava mirant com les dones de casa seva estaven fent la bugada i estenent els llençols, i que va veure com els llençols, ara ja els nens, jo ho he fet de petita, jugar entre els llençols era fantàstic, no? Semblaves una bubota i entrant i sortint. Ara com que ja la gent doncs, no estén la roba sinó que fa la secadora i totes aquestes coses, doncs els nens no fan això, però ell va veure com els llençols es voleiaven i va fer això, li va servir perquè Remedios la Vella pogués remuntar cap al cel. Per tant, moltes vegades quan estem descrivint un personatge ens passa o com algun element de la realitat necessitem lligar-lo perquè funcioni. Quan jo escrivia dins El darrer blau, és una novel·la històrica, tot el que passa allà, els fets són de debò, jo vaig ser molt conscient de que havia de dir la veritat, només vaig potser canviar alguna vegada els noms dels personatges, però em vaig estimar molt, ser molt fidel, per exemple, als interrogatoris inquisitorials. I en aquests interrogatoris inquisitorials hi ha un moment en què l'inquisidor demana que vinguin les dones. Hi ha una diferència molt curiosa entre quan interroga un home o quan interroga una dona. No és perquè fos més gentil ni fos més cavallerós, sinó perquè, com que les dones, ja saben que les dones, aquell concili medieval es preguntava si teníem ànima o no en teníem, per cert, és el mateix que es preguntaven al segle XIX sobre els negres, té interès, no? També es preguntaven si els esclaus tenien ànima o no. Aleshores, doncs, l'inquisidor preguntava a les dones només 2 coses, i amb els homes sí que discutia sobre assumptes de moral o de fe. Llavors, amb una dona li pregunta el mateix, els seus noms fins a la 3a generació, per veure si realment tots són cognoms jueus o de jueus batejats, com era el cas. La segona pregunta era si saps per què estàs presa, també els hi preguntava als homes. I ella diu, no ho sé, no sé per què estic presa, perquè jo soc catòlica, apostòlica i romana, i ahir
la Verge se'm va aparèixer en forma de papallona. Jo vaig haver de llegir-ho 3 vegades, allò. La Verge se'm va aparèixer en forma de papallona. Jo vaig pensar, jo he de crear un personatge només perquè pugui arribar a dir això. Si vostès han estat a Palma, el teatre principal, al costat de la Fundació de la Caixa, era abans el Palau de la Inquisició. És a dir, si vostès aparquen al 3è pis del pàrquing de la plaça Major, diguem-ne, de sota, de la Rambla, vostès estaran, jo cada vegada que he d'aparcar allà m'agafa una mena de mal, vostès estarien a les presons inquisitorials. I per tant el que els vull dir és que aquesta papallona era impossible, de tota impossibilitat, que esperés a la reixa d'aquesta pobra dona. Naturalment era una visionària, és a dir, va tenir el consol d'imaginar que la Verge se li apareixia en forma de papallona, però va triar una papallona que és una cosa meravellosa, que és quasi bé com una flor que vola, és una preciositat. Molt bé, jo llavors vaig pensar, jo és que això ho he d'aprofitar, és a dir, ho trobo tan extraordinari, i vaig crear aquest personatge, la vaig fer... Clar, si la Verge se li havia aparegut en forma de papallona, segurament la seva condició era que algú, encara que era jueva, per família, algú li havia parlat de la Verge, que per una nena, jo la vaig fer orfa, per una nena orfa, educada o nostrada per una minyona cristiana, la Verge podia suposar un referent interessant. I després la vaig fer epilèptica, perquè els epilèptics es deia que podien tenir en aquell moment visions. I amb això vaig construir, perquè jo tota la meva trajectòria era que pogués arribar a dir a l'inquisidor les paraules que diu de debò. Per tant, doncs, moltes vegades la realitat és el que ens fa finalment haver de poder crear alguna cosa relacionada amb el que volem. Però jo crec que en el fons el procés de la creació té molt a veure amb el disc dur dels ordinadors. El disc dur ho hem emmagatzemat tot. I jo recordo una vegada que el meu marit, que era professor a l'Institut de Maó, és un institut, ja saben vostès que Maó va ser domini anglès, i hi ha a l'Institut de Maó uns mobles, suposo que encara hi són, uns mobles anglesos realment molt, molt macos. I em va explicar, em va escriure, jo estava estudiant al Col·legi Major, aquí a Barcelona, em va escriure que un noi que es deia Domenico Guarini havia diguem-ne que amb una navalla trencat unes cadires absolutament precioses que hi havia a l'institut, unes cadires del segle XVIII, que eren com etiquetat molt importants. Jo es veu que vaig emmagatzemar això i al cap de bastant d'anys, sense recordar el que m'havia explicat ell, vaig escriure una novel·la amb la qual el protagonista el que fa és atemptar contra la primavera de Botticelli, també amb una navalla, i li vaig posar una primavera per a Domenico Guarini. Però jo no recordava Guarini. És a dir, en el disc dur hi havia aquesta referència. Tant és així que un dia, que jo ja havia escrit aquesta novel·la, el meu home va tornar a casa i em va dir: m'he trobat a Guarini a la Rambla. Jo dic: què, han fet una edició que no m'han dit als quioscos? I em diu: per favor, el Guarini de debò? I aleshores jo em vaig quedar absolutament parada perquè no recordava gens, però gens ni mica, aquest referent d'aquest personatge. Per tant, com veuen, en el procés creador hi ha moltes coses que no tenim consciència i que estan a dintre i que aleshores van funcionant i que de sobte les treus. Per això els deia que certament, i em penso que és el José Antonio Marín el que en el seu llibre La intel·ligència creadora ho recorda, això d'anar a la barema, perquè quan estàs en situació de creació tot és com això, com si baremessis, i per tant tot va dintre del covo on hi ha els raïms, i després d'aquests raïms tu fas realment el vi. Però clar, això seria un aspecte que és justament aquest, per què hi ha gent que és creadora i gent que no ho és. Jo crec que tothom és creador. A mi la persona que sap fer un bon arròs, una bona paella,
em sembla que és tan creadora com qualsevol altra. Tots som creadors, això està claríssim. Però per què hi ha gent que és creadora des del punt de vista artístic? Doncs aquest és el mecanisme que potser no sabem per què. Jo crec que hi ha també una altra qüestió. La pregunta és sempre si el creador neix o es fa. Jo vaig anar a un col·legi de monges, que era el Col·legi del Sagrat Cor, en el qual gairebé cada dia ens feien escriure una carta. Les cartes, com que aquestes monges, el que feien era educar senyoretes per fer un bon casament, no, amb mi es van equivocar, però vull dir que en aquest sentit era per ser socialment acceptables, per ser socialment, doncs, llavors ens feien escriure unes cartes, jo que sé, doncs, perquè havies anat amb una cacera, cosa que no he anat mai, però vull dir, donant les gràcies a la senyora marquesa que et havia convidat, o bé, aquest tipus de coses tan socials d'una època doncs, bastant rància, per altra banda. Però a mi això em va anar però molt i molt bé. És a dir, hi ha força escriptores, la Soledad Puertolas també va anar al Sagrat Cor, hi ha més, penso que 3 o 4 així conegudes, perquè ens feien escriure, i això és molt i molt interessant, perquè si no saps escriure tindràs imaginació, però explicaràs potser mentides, perquè hi ha creadors molt mentiders també. Els mentiders tenen una imaginació absolutament extraordinària i creen mentides. Però aleshores jo penso que aquest fet d'escriure, els francesos, és a dir, des de la Madame de Sévigné, és a dir, la qüestió és aquesta, i les cartes a mi em van ajudar molt perquè em posaven amb la tessitura de ser un altre. Jo no havia anat mai a una cacera i no obstant havia d'explicar com havia estat i si m'havia agradat o no m'havia agradat. I jo crec que això ens va ajudar molt a moltes de les persones que estaven precisament, de les noies que estaven precisament sent educades per aquestes monges, cosa que per altra banda els meus fills han anat al Liceu Francès i al Liceu Francès també ho fan força. També és interessant, els francesos, que ens porten molt avantatge culturalment, doncs són molt més educats, són molt més respectuosos, no per aquella cosa que dirien alguns extremistes de que són fórmules, no, és que et diuen que precisament deixar passar amb alguna persona és des de dintre que tu la deixes passar, no és una fórmula. I per tant, en aquest sentit, igual que l'escriptura, és a dir, si escrivim, ara ja només fem correus electrònics, però si escrivim, jo els dic als meus estudiants, encara que sigui un correu, un encapçalament i un final, és a dir, educadament, almenys bon dia, si no poses estimat no sé què. Aleshores, en aquest sentit, jo crec que l'altre aspecte va ser això. A mi em van ajudar molt, segurament si no hagués anat amb aquest col·legi, si hagués anat amb un altre que això no es tenia en compte, és ben possible que potser no m'hagués dedicat a escriure, perquè em van donar les eines per desenvolupar allò que volia. Ara bé, si hagués anat jo a fer classes de pintura amb el Picasso, els asseguro que no hagués pintat res més que mones. Per tant, què vol dir? Doncs això, que hem de tenir una certa traça. I després, clar, jo, la meva àvia, que jo sempre dic que sóc escriptora gràcies a ella i crec que és cert, la meva àvia li agradava molt llegir, em va fer llegir moltes coses, li agradava molt explicar històries i jo vaig ser, diguem-ne, que nodrida amb tots aquests aspectes de la literatura, perquè jo crec que no hi ha literatura fora de la literatura, que la literatura és un contínuum, perquè si no, per molt avantguardista que siguis, has de trencar amb una cosa i si no la coneixes és molt difícil que trenquis. I per tant, en aquest sentit, jo crec que la qüestió és, per tant, fonamental. I no sé si ja els he donat un rotllo espantós o no he mirat ni el rellotge. No sé si vostès volen fer preguntes, com funciona això. Bé, escolta'm, en tot cas... Perquè tu m'has dit això, el temps aquest, sí. Escolta'm, jo crec que és un bon punt de partença. Ara em feies pensar, quan jo estudiava filologia, un dels meus professors era en Jordi Llobet. Ah, sí, clar. I en Jordi ens feia escriure cartes sobre Kafka.
que en aquell moment ella estava treballant, fent la transformació, diguem-ne, fent la seva traducció, la transformació de Kafka. I diguem-ne, l'exercici constant, quotidià, el vam fer durant tot el curs, era escriure sobre les nostres impressions de la lectura de Kafka, i és segur que la pràctica de l'escriptura i el fet de treballar sobre la necessitat de construir amb la paraula una interpretació, una creació, el fruit de la imaginació és això, fer treballar la ment, no? Fer que la ment esdevingui un instrument fi, capaç d'expressar les emocions més subtils i les reflexions més profundes. Aquí tenim a la sala persones molt diverses, i jo crec que totes elles també poden, alguns tenim pintors, tenim escultors, tenim artistes, gravadors, escriptors, no? Per tant, jo crec que podem, a partir de les reflexions que ens ha fet la Carme, anar-hi avançant, anar-hi aprofundint. Ella ens ha parlat de vides paral·leles, no? D'una doble experiència d'existir simultàniament. Sobre això hi ha alguna consideració que alguns dels que sou aquí considereu que val la pena de fer, o voleu fer-li alguna pregunta en concret a la Carme perquè entri més a fons sobre una qüestió de les que ha plantejat? Antonio. Hola Carmen, yo soy pintor, grabador y admiro muchísimo el mundo de la literatura. Entonces, para mí, incluso para mi obra, mi propia obra, siempre el punto de partida puede ser alguna cita literaria, alguna idea, ¿no? Y ahora cuando tú hablabas de esta idea tuya, cómo nacen los personajes, cómo convives con ellos, cómo los construyes según tu vida propia y tu circunstancia, esa vida paralela, ¿no? Yo lo he encontrado tan parecido a lo que a veces nos pasa a nosotros cuando pintamos un cuadro, estamos en ese mismo proceso, un proceso que tiene unos resultados muy diferentes, pero el proceso es muy similar. Me ha encantado escucharte con la naturalidad que lo has explicado, y que es una forma de, no solamente de percibir un tema, sino de continuarlo, porque a veces tienes el origen de un tema y luego es difícil llevarlo hasta el final. Y es una cosa parecida a lo que yo, no siempre, pero en muchos casos, tengo a la hora de pintar un cuadro o hacer un grabado. La única cosa que me gustaría preguntarte a ti, ¿te cuesta mucho decir, este libro está terminado, este libro se le puede sacar, se le puede poner a otros personajes? Eso que decía aquel personaje que quiso ser importante. ¿Cómo te administra a la hora de decir, el libro está terminado? Això és terrible. És horrorós perquè és terrible, perquè normalment hi ha una... Jo ara he acabat una novel·la fa poc. L'he deixada, l'he abandonada, perquè ja l'odio, és a dir, no... Però el més espantós serà quan l'editora em porti les galerades primeres, les primeres proves, perquè aleshores el que faries és retirar-la. És a dir, jo entenc molt bé la Carmen Laforet, que quan Lara li va enviar les proves del llibre que ja havia cobrat, les va estripar. És a dir, perquè trobava que allò no funcionava. A mi m'ha passat sempre. I l'editora de 62, la Pilar Beltrán, que ha estat alumna meva i que és molt encantadora, em va explicar un dia que tenia 5 versions de no sé quin llibre i que això li serviria molt per anar havia de fer un curs amb uns americans per dir el drama que és per un editor haver de treballar amb els autors, no? Perquè llavors és quan te n'adones que allò, com deu passar tu si has d'anar a una exposició o si has d'acabar el quadre i l'has de donar, allò no funciona, que ja falten coses, que vols canviar, que hauries... És horrible, és horrible. Guido de Toni. Jo dedico a l'escultura, treballo amb les formes i amb les mans. No t'ha passat mai d'acabar
m'ha passat mai acabar una obra i que pensés que sí, que ja està, que era perfecta, que era definitiva. Sí, que era definitiva. No. Sí, això sí. Algun capítol o algun fragment, perquè això també ho deia la Montserrat Roig, és a dir, si llegeix l'has de llegir en veu alta. I per tant, si té música, si funciona, si les paraules llisquen bé, sense ser massa allò, no la marxa triomfal, si flueixen, llavors sí que penses m'ha sortit bé. Però li explicaré una cosa que és interessant també del procés de la creació, que és que jo faig la versió castellana, també la faig. I aleshores estava contenta d'una plana que m'havia quedat, era cap al cel obert, m'havia quedat una plana de la qual estava contenta perquè era un noi que tornava a Cuba, anava a buscar la seva família al port, i jo havia fet la plana amb la qual el port de l'Havana, és a dir, amb les venedores de flors, les que fumaven puros perquè també en venien, els camàlics, els que venien amb les barques, és a dir, en català havia sortit, jo creia que bé, perquè hi havia tot això tan bigarrat. Vaig intentar fer-ho en castellà i vaig decidir que aquest senyor no el anava a buscar la família, que tornava sol a casa seva. Perquè no funcionava. Això vol dir, però, que hi ha tot un procés, em sembla, entendre que tot un procés de correcció i traduint, a més encara més, perquè de fet un idioma que és l'altre et permet redescobrir el idioma original, quan es redescobreixen per l'un l'altre. Això passa a mi, perquè la llengua és l'italià, però parlo habitualment català i quan escric en català, que ho faig sovint, però trobo que l'enriqueixo en l'italià i viceversa contra això. Per tant, això penso que és bastant habitual. El que sí insistiria, voldria saber més, és tot el procés de correcció, deixem estar la traducció ara, que és com afinar, posar a punt, comparat amb el treball del pintor o de l'escultor o del músic, és aquella posta a punt de la peça, per un que entenc en el fragment, en el capítol, pot arribar a ser exitós. Clar, pot arribar a dir, sí, ho tinc, no he corregit prou, he netejat suficientment els panys, com deia el Manzoni, i he netejat, he rentat i això està bé. I després, quan arribes al final de tota l'obra, sempre, pel que tu dius, mai estàs bé. És que miri, això és com fer una paella. És a dir, t'ha quedat bé el sofrit, que seria la plana. Està bé, la ceba està no sé què, no sé quantos, si és que em poses. Però després les gambes no estan passat, és a dir, s'han passat massa. O no, és a dir, que tot estigui al punt, o el calamar està massa dur, és complicat, perquè jo moltes vegades dic que s'assembla el que nosaltres fem, és a dir, nosaltres creem un món, és a dir, és veritat quan aquells del 19 deien que l'escriptor és Déu, sí, clar, és a dir, jo puc fer un personatge encantador i meravellós, però puc fer el tio més lleig del món, iterat i dolent i fastigós, com he fet un protagonista ara, que no m'agrada gens. Vull dir que en aquest sentit pots fer el que et dona la gana. Però clar, crear un món personal que funcioni, escriure Madame Bovary ja està escrita, o Cien años de soledad, o La Karenina. Tu creus que el Márquez estava content? Perdó? Márquez estava content. Gabriel García Márquez. Sí, el Márquez estava content, sí. El Márquez va estar molt content. Quan va acabar Cien años de soledad va estar molt content. Ho sé perquè el vaig conèixer. Sí. Estava content. És a dir, havia trobat... O sigui, el García Márquez buscava un món propi. Buscava dir-ho d'una manera especial i el va trobar. Encara que allò d'ir a conocer el hielo ja ho havia dit el Rubén Darío, ja ho havia escrit, però realment és un món propi i en aquell moment ens va sobtar tant perquè veníem, aquí jo recordo quan la vaig llegir, que era joveneta, veníem del realisme encara, de la novel·la aquella realista dels andamis i per tant això era un altre món i t'obria la imaginació al poder, és a dir, era extraordinari. Sí.
García Márquez i tu compartiu una gran amistat amb Carmen Balcells. Sí. I en aquest laberint que anem recorrent, que vas recorrent fins a la creació de l'obra, quin paper pot arribar a jugar una persona com la Carmen Balcells, algú que acompanyi en el procés de creació? No, en el procés de creació o sigui, no li consultaves res que tingués a veure amb la que estaves fent. El que passa és que quan li donaves la novel·la, si plorava és que era bona, I si no plorava, o que li havia agradat, i si no plorava, no. Per tant, doncs, jo vaig estar molt contenta quan dins el Terrer Blau plorava, doncs ja està. Bon senyal. Plorava. Recordo que jo estava dirigia un curs a l'Escorial sobre dones creadores i ella va venir i es va llegir jo li havia enquadernat el manuscrit i em va dir que no, que el primer que faria quan arribés a l'habitació és desenquadern-lo perquè li anava molt bé només les planes i en efecte, o sigui, estava tot i sí, plorava moltíssim, em va dir, quin drama aquesta gent, sí, quin drama, realment sí. Jo no plorava, però ho passava, l'època que vaig escriure dins el Terrer Blau ho passava molt malament, estava molt angoixada, era dramàtic perquè no els podia salvar. Només vaig salvar en aquella senyora, la coixa, perquè no era jueva, però eren els que havia de portar a la foguera, no podia fer res més, perquè a vegades fas això, a vegades tens afecte pels personatges, o desafecte, però tens afecte, acabes per ser amic dels personatges i llavors els tractes més bé, és cert, et cauen millor, encara que siguin més o menys teus, no ho són tant com perquè no s'independitzin, és veritat, però sí, perquè pots fer moltes coses, és a dir, amb un llibre. Altres preguntes, intervencions? Una pregunta, sí. Per què el títol de la conferència d'avui? Per què? El títol de la conferència d'avui? Tots. Sí, perquè això m'ho he deixat pel final, sí. Molt bé. Després se m'han anat. El títol de la conferència d'avui és que tots volem ser Sherazade perquè tots volem viure. Hi ha molt poca gent que vulgui morir. No? I aleshores Sherazade el que feia era contar per no morir. És a dir, contar històries. No contar diners, és que hi ha és el problema de les paraules, no? Que les paraules moltes vegades sonen igual, no tenen el mateix significat. O sigui, Sherazade havia d'explicar una història diferent cada nit per no morir. Perquè si no entretenia suficientment a la persona a la qual explicava, doncs l'anava a matar. Naturalment, Sherazade acaba bé, perquè amb les seves històries, amb aquest món alternatiu que crea, aconsegueix no morir. Aleshores, diuen que quan nosaltres, els escriptors, i suposo que els creadors pictòrics o músics els hi passa el mateix, que quan estàs escrivint no sols estàs en una altra realitat, sinó que tens la sensació de que mentre estàs creant no moriràs. I en aquest sentit és cert. A banda d'això, després hi ha la gent que pensa o que intenta escriure per la posteritat. A mi no em passa, És a dir, jo penso que si ja em llegeixen ara algú estaré molt satisfeta i contenta. No penso en posteritats amb la qual la gent, sobretot del XIX, que pensava que el món era un lloc segur, en el qual les coses evolucionaven a favor dels humans i no en contra, perquè ja saben que tenim món per 50 anys, on tenim per més, és a dir, això sembla que està molt clar, sobretot si no es posa remei a tota la qüestió del canvi climàtic. I a banda també els diré que jo penso, i em sap greu acabar amb aquesta sent tan pessimista, que la literatura desapareixerà, és a dir, la literatura és està en absolut en risc com les espècies en extinció. Per quina raó? Perquè el que quedarà és el best-seller, que és una altra cosa, no? Però el rigor de la gent que vol fer literatura triant, no sols creant un món diferent, sinó un personal, sinó el que ens interessa és
crear mitjançant les paraules, és a dir, que cada paraula soni d'una manera diferent a com ha sonat amb un altre autor, aleshores en aquell moment realment doncs, fas literatura. És a dir, ja per mi el millor escriptor castellà del segle XX és Gabriel Miró. Gabriel Miró ningú el llegeix, està absolutament mort. L'Espriu, sí, clar. Qui llegeix Espriu? Podíem fer el mateix, molt poca gent. És a dir, jo a classe pregunto el primer dia si saben qui és Mercè Rodoreda, no ho saben ja. No ho saben, no ho saben, ho sento, no ho saben. Universitat, tercer de carrera. No l'han llegida, és a dir, perquè no hi ha literatura al batxillerat. S'ha acabat la literatura, tant en català com en castellà. Això és una vergonya. Jo, a més, sempre que estic amb editors els dic, sou idiotes, perquè no lluiteu per les campanyes, lluiteu perquè torni la literatura al batxillerat, perquè aleshores la gent sabrà de què va. No ho fan, jo no ho he vist. Si no es retorna això, bé, ja sabem que hi ha un moviment aquí força potent en relació doncs, amb això, però que tampoc ha tingut cap validesa ni cap interès. O sigui, s'ensenya llengua, s'ensenya llengua i la literatura és subsidiària. Quan jo estudiava hi havia literatura a 3 cursos de batxillerat, i quan jo era professora a l'Institut de Montcada i Reixac, que va treure unes càtedres d'instituts i anava també a l'Autònoma, jo ensenyava literatura durant tot el curs, a segon, una literatura que ara amb prou forces puc ensenyar a tercer de carrera. És a dir, no saben absolutament res, de res, ni de geografia, ni d'art, ni d'història, ni de... no sé com han arribat. Sí sé com han arribat, perquè com que nosaltres després els aprovarem, doncs és un peix que es mossega la cua. Per tant, jo crec que la literatura serà el que era al segle XVIII, la literatura que vol crear un món i que vol que les paraules serveixin per crear aquest món i que les tria específicament, i que això, al segle XVIII, la literatura era un lloc de poca gent, no? És a dir, de persones sibarites. Després, al XIX, la literatura és tan important per, jo crec que 3 o 4 coses. La primera, perquè les nacions, el nacionalisme es crea amb literatura. Cervantes, reivindicat per Espanya, Dante, reivindicat pels italians, és a dir, és una forma de cohesió. Aquí també, és a dir, el nacionalisme nostre surt de Rubió, quan Rubió diu que aquí no tenim suficient exèrcit ni suficients possibilitats, però que tenim una llengua extraordinària i una literatura que pot tornar a ser reeixida. I quan estudiem la Renaixença, Aribau escriu l'Ode a la Pàtria. En realitat no era l'Ode a la Pàtria, era l'Ode al patró, però bé, és igual, va servir per això, d'eina de redreçament nacional a tots els llocs d'Europa. Ara, evidentment, no. És a dir, això és un aspecte important. Altra cosa, el XIX, per què servia la literatura? Als tallers i a les fàbriques, quan jo he estat professora visitant als Estats Units en 3 ocasions diferents, i Cap al cel obert la vaig escriure amb molta part allà, i anava a Tampa, que estava molt a prop de la meva ciutat, de Gainesville. I a Tampa vaig poder veure els llocs on hi havia les fàbriques de tabac, el tabac que venia de Cuba, on hi havia aquells faristol, com les monges meves també ens llegien una novel·la que es deia Enterrada viva a continuación, que era fantàstica a l'hora de dinar, i igual que encara les comunitats religioses ho fan. Doncs allà totes les idees dels socialistes, del Fourier, del Cabet, del Saint-Simon, entren a través del fulletí, dels fulletons, és a dir, la literatura serveix també per això. Dickens fa en certa mida que la societat anglesa pensi que és horrorós com es tracten els nens i com es tracten a les fàbriques, i tot això implica un canvi. Per tant, els diaris utilitzen el fulletó, és a dir, que en aquest sentit ara no, ara la literatura és una cosa dels bestsellers però la de debò, el que fa que busquis la paraula exacta, que vulguis explicar el món d'una altra manera, jo crec que això s'ha anat en orris. Sobretot perquè, clar, si no ensenyes, és a dir, si no el gust per la lectura, que a la gent li agradi llegir, però no amb les campanyes aquestes idiotes amb les quals es gasten diners, és tornant a l'ensenyament. Els francesos no l'han oblidada,
Els francesos tenen a l'ensenyament literatura i a l'examen de COU tenen literatura, nosaltres no, s'ha acabat. Per tant, per què els profes d'ensenyament han d'ensenyar literatura si tanmateix no hi és a la selectivitat? Si tot és una mena de bogeria, d'idiotesa, és a dir, no m'ho explico. I per tant, doncs, per això dic que és impossible. Els francesos, com que estan millor que nosaltres i són més educats, doncs seguiran amb la literatura. Ja sé que no s'han de donar coses desesperançades quan s'acaba la conferència, però... Sí, s'ha de tocar de peus a terra, També és cert que l'ésser humà sempre ha sentit la necessitat d'explicar històries a través de paraules. Des de la més remota antiguitat existeixen textos notables. No, jo crec que la poesia, tu que ets poeta, la poesia sí que té un lloc. Ahir al Premi Planeta l'editora Ana Rosa Semprún em va dir vine que et presentaré els poetes que editen amb 50.000 exemplars i 100.000 exemplars, i em va ensenyar 3 nens jovenets que sí que editen aquesta barbaritat. Jo tinc molta curiositat perquè no els he llegit, però sí que hi ha un fenomen en aquest sentit. Doncs jo no sé si deuen ser com aquest tipus de poesia dels rockeros o tu ho coneixes? Sí, recorda una mica les gloses, és aquest esperit, diguem-ne, d'utilització de la paraula d'una forma dinàmica. El que passa és que per la construcció de discursos fugissers gairebé, no? Bàsicament és Islam poetry. Sí. Sí, clar. El CCCB també se'n fan... Sí. Hi ha molta gent jove i s'assimila una mica al rap però sense música. És el rap, jo crec que és rap. Però vull dir que en aquest sentit... que en aquest sentit sí que funciona, és a dir, sí que hi ha gent que li interessa, i els festivals de poesia nostres d'aquí omplen els teatres, i a Mallorca, per exemple, també passa el mateix. És a dir, jo vaig estar amb un que organitza el Biel Mesquida fa, penso que 30 anys o 40, no sé ja quants, que per cert hi havia el Sagayevsky, el que després li vam donar el Premi Princesa d'Astúries, que jo era el jurat, i el Sagayevsky és boníssim. Aleshores, doncs, sí que a la gent li interessa. Per tant, jo crec que la poesia sí, i sí que la llegeixen. El que passa que l'altra, la història... També hi ha un altre aspecte, que abans el 19, també és una altra de les conseqüències, quins entreteniments hi havia? La lectura era fonamental. Ara, doncs, què? Les sèries... Les sèries que et pots emportar a la tablet allà, jo moltes vegades llegeixo un llit i et pots emportar a la tablet i veure una sèrie. Les sèries ens han fet pols també, és a dir, és un altre dels elements. Després el cinema que tens a casa, que et ve per la música, és que no és una competència absolutament terrible. Ara, jo penso que la gent que no llegeix, no diré que sigui menys feliç, potser és més feliç, però no és això, sinó que hi ha i amb això sí que ja concluirem d'una manera més esperançada, hi ha una frase de l'Octavio Paz que a mi m'encanta, que diu la poesía, però podem dir la literatura, sirve para recordar lo que somos. I la paraula recordar, tant en català com en castellà, té una referència meravellosa. Recordar vol dir despertar. Recordar és tornar a passar pel cor. És preciós. Doncs recordar vol dir despertar. En castellà hi ha els versos aquells de les cançons. Recuerda el alma dormida, avívese y despierte, o sigui, repeteix. Però després hi ha recordar niñas, recordad que viene el alba del Senyor San Juan. Està claríssim, és desperteu, que ve l'alba. Per tant, la poesia sirve para recordar lo que somos. És a dir, aquell que no llegeixi literatura recordarà molt malament el que som. I què som? Doncs criatures finites, abocades als grans problemes de l'amor, de la mort, de la relació amb els altres, de la relació amb la natura,
de la pregunta què fem aquí, què hem vingut a fer, i tot això on està explicat meravellosament des dels clàssics, des dels més antics a la literatura. Per mi és claríssim. Per tant, el que hem de fer és despertar el que som i pensar que hem de fer un món millor. Per mi això és la clau. I he acabat de manera optimista. Sí, jo crec que d'aquesta manera podem donar per tancada la sessió brillantment. Moltes gràcies, Carme, de voler compartir aquesta hora amb nosaltres. Gràcies a tots vosaltres de ser-hi i de viure-ho tan intensament. Ens retrobarem aviat. Gràcies.